Me va a hacer ti, cariño. Entra la Flashy, un grup diferent, i se'n va amb el Colos. Fa fora els altres eugues. El Pins al darrere. La Queen que va al Gresca. Vale, vale. Home, no em fuixis, eh? Vale. Quiet. Colos. Qué guay. ¿Dices? Entren la Dakota i la Xana, totes dues juntes, són mare i filla. I la Flaixa es dedica a fer fora totes les altres. I ara és ella que vol el Colos, amb el grup. La Teia, el seu papi. El pare que no vol cap rotllo amb elles. Colos que comença a rodejar la manada. Què, començaràs a fer particions ara? Es dedica a olorar-ho tot, a identificar tot i cada una de les eugues i de les seves caques. Què vols, carinyo? I els grups partits. La manada.
i el grupet de les altres. I el cul és al mig. El prins que vol, vol olorar a la Yaku, que està en zel, i la Flashy que les fa fora. I no toqueu el meu noi. Que coneix a la boira. Són amics de fa temps, des de petits, petits. I ell entra i surt d'allà on vol. I els dos grups, el colors al mig i les seues partides. Ara la Hashi el mira, aviam què. Estan en, totes en zel. I el Colos no pot muntar perquè no té ganes. Aquí. I el Colos que se'n va. No vol merder. No et deixen en pau, tio. I la Yakutake completament enamorada. Amb la seva filla, la Wakanda, el prins amb la seva amiga de la infància, la Boira. Leo, cap problema, al costat de la seva amiga màgic. I el Colos que vol marxar del Prat. Diu, a mi no m'emprenyeu, si us plau. Tot això et dona son, carinyo. Ui. Hashi en zel, Yakutake en zel, totes dues la segueixen, el segueixen, ell que no vol saber res de res. La màgic que també el segueix, el Leo, tota la manada en pleno seguint el Colos. Volen rotllo, però ell no vol. I ell que se'n va. Ui, sí, rollete, unes risses, uns jocs, però no pot. I aquí gelosies i coses. La Queen que es posa gelosa, no vol que monte ningú. La família de Cota. Sempre junta. A tu.
el príncep. Avui està tranquil, el Colos. Només es dedica a plorar, plorar i plorar. Passa de menjar i tot.